Companys de... Ho sabia. Atenció, acció. És 8 de març, la Gran Nevada. Feu la repetició d'una batalla de boles de neu. És una repetició, així que haurà de ser a càmera lenta. Com estava dient tot això, vosaltres estem molt tranquils, aquí, tira una bola. Seguiu a través del seu Twitter, a través del seu blog, podeu veure que pràcticament... La nevada que és de ballar les persones del fons gran de nevada. No vas dir això. Podria estar bé. Tenim aquí la Lorena que està fent perquè ja la coneixem a la ràdio. Lorena, bona tarda. Molt bona tarda. Escolta, el primer que ha venit radiofònic de la història té que sortir bé. Home, doncs, la represa ahir i la potència molt bé. Perquè aquesta davantesa que està venint. Ho han fet molt bé. Què et sembla, Vallejo? Ho han fet molt bé. Molt bé. I escolta, una altra acció, una altra carrera, un altre plató. Doncs com a acció pròpia el dia 24 d'abril i a... Yo también. La semana que me yo la veo por aquí. Sabrán què és. Que ha sigut divertida la movida. Atenció, acció. Dediqueu-vos una ovació final.